Bé, a primera jornada de Lliga veníem amb molta il·lusió de fer un bon partit. Penso que aquests últims 5 dies havíem fet un pas endavant com a equip, com a grup, per afrontar aquest primer partit i bé, penso que poder les ganes, la il·lusió de fer-ho bé aquí a casa amb tota la gent nostra ens ha sigut un hàndicap. No hem sabut trobar la nostra identitat a la pista, no ens hem pogut trobar amb els 40 minuts el nostre joc, el que buscàvem, el que havíem parlat aquests últims dies per preparar el partit contra Jairis, i penso que tot el que havíem preparat perquè ajustar les seves virtuts doncs han sigut capaces de penalitzar-nos, sobretot en defensa. Hem trobat molt poca fluïdesa a nivell ofensiu, no hem sigut capaces de trobar el nostre joc, el dominar el rebot, no? El fet de que ens carreguin el rebot ofensiu, que ens dominin el rebot ofensiu elles, no ens ha permès córrer, ser nosaltres, i penso que, bueno, tot i així, arribem a la mitja part dins del partit, parlem al vestidor, no?, d'ajustar-nos en certes situacions per poder, això el que dèiem, no?, poder ser nosaltres i poder tornar-nos a trobar. Comencem el tercer quart, crec que amb 2-3 accions bones que ens capgirem el resultat, però a partir d'aquí ha sigut un desastre, parlant clar, moltes pilotes perdudes sense oposició, gratuïtes, no ens trobava a nivell ofensiu, la sensació de no saber què volíem trobar quan ho estàvem parlant, però no ser capaces de plasmar-ho a pista, i que res, no queda altra, com els deia ara el vestidor, d'aixecar el cap, no deixar de ser el primer partit de Lliga. Sí que tenien ganes de fer-ho bé, d'aconseguir la primera victòria, no ha pogut ser, però no ens queda altra que això, que seguir creient en nosaltres, ni, com els he dit ara, no? Ni diumenge érem jugadores All-Star, ni avui som les jugadores o l'equip que se'ns ha vist a pista, no? No toca altra que això, que demà fer tothom autocrítica i a partir d'aquí pues, seguir treballant per afrontar tota una setmana de treball per el dimecres que ve doncs competir millor a la pista d'Estudiantes i intentar aconseguir la primera victòria la setmana vinent. Sí, sobretot això, el que comentàvem, no? Abans del partit ho dèiem, dic, no sempre estarem encertades com vam estar l'altre dia a Girona en el tir exterior, però sí que hem de ser un equip que la nostra identitat és pencar darrere, treballar, ser agressives i quan no ho som un equip vulnerable en molts aspectes, no? I penso que aquí passa una mica tot per aquí, hem deixat de creure amb el treball de darrere i elles, bueno, han pogut dominar els últims 15 minuts de partit, el tempo del joc, el ritme de partit, a través de superar-nos en situacions d'1 contra amb situacions de rebot ofensiu, amb segones, terceres opcions, i bé, tot i que ho hem intentat, però amb desordre i sense ser capaces, com deia al principi, de ficar el nostre joc a pista.